Las escoles verdes us informen de la necessària reducció de carn en la nostra dieta. Cal reduir, no eliminar. Més de 2/3 de les terres agrícoles d'Europa s'estan fent servir per alimentar aquests animals. Totes aquestes terres es podrien reduir i així donar espai a la natura per recuperar espècies en perill d'extinció. Algunes alternatives podrien ser el seitan. El seitan ja va ser dissenyat per ser el substitut de la carn algun dia. I el tempe també seria una altra opció, que també va ser creat per substituir la carn. Els llegums és per la gent que no vulgui menjar aliments tan processats, ja que són naturals, i uns exemples serien les llenties i els cigrons.